Junts per Catalunya va celebrar aquest dimecres a Montblanc el seu acte central de campanya a la Conca de Barberà. Unes 130 persones van omplir la sala de les Corts Catalanes del claustre de Sant Francesc per escoltar els arguments de la formació de Puigdemont. Hi va intervenir el cap de llista per Tarragona, Eusebi Campdepadrós, que va admetre que ahir jugava a casa, ja que ell és nascut a Montblanc. Campdepadrós va carregar contra els partits que han donat suport al 155 i va destacar que l'objectiu d'aquesta campanya i d'aquestes eleccions és recuperar la legalitat catalana i la legitimitat del govern català. I a més el nostre missatge és claríssim, aquí es tracta de recuperar precisament la legalitat, però la legalitat que realment és la legalitat catalana, la legalitat del nostre Parlament, la legalitat de les nostres institucions i la legalitat del nostre govern, que ha estat il·legalment destituït, però bueno, els hi tornarem de l'única forma que sabem fer nosaltres, votant, en democràcia. Els hi tornem a plantificar, el president que ha entrat els hi tornem a plantificar, el mateix president que hi havia. A l'acte també hi va participar l'alcalde de Barberà, Marc Rovira, el regidor a l'Ajuntament de Montblanc, Cesc Vinyes, i també Dolors Sabater, la número 13 de la llista de Puigdemont per Tarragona i una de les representants de la comarca. La dona de l'alcalde republicà de Montblanc, Josep Andreu, va argumentar ahir els motius que la van portar a acceptar formar part de la llista del president. A donar força al president, tornar la legitimitat del president i com més siguem, més força tindrem per tornar a instaurar les nostres institucions. La gent està molt il·lusionada, molt contenta i ens anima moltíssim. Ens diuen que endavant, que no defallim, que no fem cas de les enquestes, que tot això és per treure'ns forces i il·lusió i que endavant, que endavant, que endavant i que guanyarem. L'acte celebrat ahir a Montblanc va comptar també amb una intervenció gravada de Carles Puigdemont des de Brussel·les.